Sóc el programador del robot i jo he tingut la tasca de fer que el robot passi per el nostre pont que està allà darrere i que ara us ensenyaré. Jo sóc el maquetista i he fet el disseny del pont, el disseny del temporal i bàsicament he estat ajudant també una mica l'Adri i el Joc. Jo sóc l'historiador, jo he buscat l'història del pont, les dades també del pont, i vaig buscar perquè nací, el seu disseny i tot això. Bé, i ara us ficarem al nostre vídeo del making of i el... El pont Carles està atorgat al monarca Carles IV, que va ordenar la seva construcció a l'any 1357. Carles IV va ser conegut a Prague. Bueno, perquè pari el robot allà al final, amb els dos sensors aquests que ens va portar Josep Maria, vam ficar una programació que quan detecta que no hi ha parets, doncs passen dos segons per acabar d'avançar a la plataforma del final i es para allà. I ja està. Molt bé. Gràcies.